Hola, molt bona vesprada. Dilluns 11 de maig. Comencem el test de magazine a Telesafort i avui és un dia assenyalat, perquè és el dia 11 del mes de maig i és el primer dia de l'inici de la fase número 1 en este temps de crisi sanitària, econòmico-social, amb la pandèmia del coronavirus. Així és que eixirem al carrer per veure quina és la situació d'aquesta represa de l'activitat comercial. Visitarem diversos espais, però també farem referència a un poc consells o quina és la situació dels més menuts de casa en aquesta situació d'estat d'alarma. Amb tota una veu experta en l'àmbit de la pediatria, però primer ens anem al carrer perquè els nostres companys Marc Oliva i Paco García han agafat la càmera, el micròfon i han eixit per a replegar testimonis i fer-nos una radiografia d'aquest primer dia de la fase 1. I és que la Safor, la nostra comarca, està dins d'aquesta meitat de l'estat espanyol que comença la fase 1. Així és que han visitat diversos espais. Així és que anem al carrer. Marc, concretament, per on estàs? Doncs Dani, ens hem vingut a la plaça Major, el que tot el món coneix com a plaça de l'Ajuntament, per a veure quin és el moviment que fan bars, comerços, llocs de culte. Anem a intentar polsar un poc l'opinió de tots els gerents dels locals per a veure què és el que consideren que és el que millor poden fer estos dies, perquè ja saben, avui, dia 11 de maig, comença la fase 1, així a Gandia almenys, i bé, són diferents opinions les que tenen els diversos dueños dels locals. Estem amb Paco Castelló, gerent o, bueno, de Al Punto. Molt bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Bueno, tu has decidit no obrir el teu bar-restaurant al públic. Correcte. Bueno, en primer lloc, per què? Bo, perquè pensem que hem de tindre una miqueta de paciència, veure com es va desenvolupant aquesta fase, quina és l'actitud de la gent al respecte, també per seguretat tant nostra com dels nostres empleats, i bo, és la decisió que hem pres. El que sí que esteu fent vosaltres és fer el repart a domicili o entrega per a que la gent s'emporti el menjar a sa casa, no? Sí, nosaltres des de fa ara mateix 10 dies, el dia 1, vam començar a fer menjar per emportar, el portem a les cases nosaltres i també pot vindre la gent a recollir-lo. Pensarem que era una bona mesura per a que donar servei als nostres clients. Bueno, prop de 2 mesos heu estat tancats, al igual que tot el món. Com aguanta un restaurant tancat 2 mesos? Pues és molt complicat. Nosaltres vam prendre la decisió de ja començar a fer alguna cosa perquè les despeses fixes segueixen. Tenim llum, tenim aigua, el lloguer a la meitat, aleshores són despeses que són molt altes. Teníem una mica també de pagaments pendents d'abans, perquè comptàvem, òbviament, amb les falles i les pasques, que era una font d'ingressos molt important per a nosaltres. I és molt complicat, la veritat, que és difícil. Hem vist per el piso, no?, unes marques, que imagina que és la distància que ha de guardar la gent. Correcte. Sempre i quan vinguen així a replegar, no? A part d'això, heu tingut que adoptar algunes mesures més? Bé, per al tema del delivery, òbviament, pues, anem en mascareta, portem també el davantal, que també és una ensenya nostra, portem els guants i, bo, treballant el mateix. Res més especial d'allò, pues, el tema del gel, però, bueno, en este cas, en la cuina, el que estem és contínuament, més que en gel, llevamos les mans sense sabó, perquè amb el sabó i l'aigua sobra per a poder treballar. Bueno, i la higiene habitual que ha de tindre una cuina d'un restaurant, no? Sí, al final nosaltres sempre ho parlem, que sanitat ens exigeix una sèrie de paràmetres i mesures molt exigents, traçabilitat, temperatures en congeladors, en càmeres, és a dir, realment a nivell higiènic estem pràcticament en unes condicions molt paregudes a les normals. Bueno, com esperes que es presenten els pròxims dies, les pròximes setmanes? Quina data creieu que serà la idònia per a obrir vosaltres? Pues nosaltres el que estem fent és anar una miqueta dia a dia. Tampoc volem crear-nos a nosaltres ni als nostres clients falses expectatives. Tampoc sabem el virus com respondrà en un futur pròxim. És un paradigma nou per a tots. Aleshores no volem dir, pues, això va ser com era abans d'ací d'un mes o dos, és que no ho sabem ningú, que és la incertidumbre d'un virus totalment nou, d'algo, vamos, impensable fa 2 mesos.
Bueno, pues esperem que es pugui recuperar pronte. Paco Castelló, gerent de Al Punto, moltíssimes gràcies per obrir-nos les portes. Bueno, i que vagi tot molt bé. Gràcies, bon dia. I d'una situació d'un bar tancat, un restaurant tancat, a un altre completament diferent. I estan, a més, molt, molt juntets. Són decisions que prenen els gerents de cada restaurant perquè avui tenen l'opció de poder obrir al públic amb el 50% de la seva terrassa. Ja saben que avui comença la fase 1 i, per tant, tenen l'opció d'obrir o de no obrir. Perdó. Isabel Romero és gerent del restaurant Plaza. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, vosaltres heu decidit obrir per al vostre públic. Sí. Per què? Pues una, perquè la demanda de la gent mos obria per Facebook i mos cridava i que necessitaven la gent, necessitava eixir. Però bueno, amb molta responsabilitat, en les mesures d'higiene que mos obliguen, i el matí ha anat molt bé, la veritat. Estem contents. Bueno, imagine que heu fet, heu mantès aquestes mesures de seguretat, com bé dius, aquests 2 metres de distanciament entre taula i taula. Què més vos demanen? Què és el que heu tingut que fer exactament? Pues mira, en principi, pues cada vegada que salsa una persona de la taula, netejar-la en alcohol i desinfectar-ho tot. Després és el que és l'oli i tot, que siga individual, no poden ser vinajeres. Que n'hi hagi la gent que porta mascarilla i guants, o sigui, el que som nosaltres, perquè quan no podem estar a 2 metres de separació, pues, tenim que portar les nostres mesures de seguretat, i poc més, o sigui, per exemple, marcar les franges horàries perquè la gent no s'acumuli, perquè n'hi hagi un distanciament, i res, molta responsabilitat per part de tots. Per part evidentment de... que no entre ningú dins, no? Per ara no pot entrar ningú client dins del local. Sí, poden entrar, sí que poden entrar, i fins al quart de bany i tot, però de un en un. Sí. No poden es consumir dins, pot ser? Correcte. Dins ni en barra ni el saló està totalment tancat. Lo que no és... El 50% de la terrassa i ja està. No sé si vosaltres agafàveu reserves o no, però no sé si la gent no. Vos ha reservat o... Sí, nosaltres mai hem treballat en reserva, però ara, pues, per a que no n'hi hagin aglomeracions, pues, han decidit fer reserva en 2 torns, 2 a migdia i 2 per la nit. I bueno, està funcionant molt bé, tenim reserves i la gent no s'acumula, que era lo important. Lo important és no tirar, no anar cap arrere, que això ens perjudica a tots. L'important és, pues, han passat una fase i que en ser conseqüents i responsables i tirar avant. I la típica pregunta, com heu aguantat 2 mesos sense obrir, sense ingressos en un restaurant i després poder tornar a obrir sense problemes? Pues mira, ho hem aguantat a dures penes perquè justament eixíem d'una reforma molt forta en la cuina i, clar, els lloguers, la llum, l'àvia i tot, pues, com totes les persones, suposant que... Però bueno, pues, per això estan els ICOs i per això estan, pues, les ajudes. Fins ara no ens han arribat encara, però bueno, les esperem i si no, pues, tenint aquesta resposta, continuarem avant. Pues Isabel Castelló, gerent del restaurant Plaza. Isabel Romero, perdó, gerent del restaurant Plaza, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres també. Bueno, i este és l'estat dels bars i restaurants en Gandia. Anem a polsar també l'opinió dels jocs de culte també, que avui també podien començar a obrir. Com dèiem, els jocs de culte, com és el cas de la Col·legiata, a partir d'avui també podien obrir les seues portes per a totes les persones que desitgen vindre. Una de les primeres coses que hem de fer només entrar, només arribar, és passar per ací, per a desinfectar-nos tot el que passa, tot el que vinga des de fora. Passem per ací i ens sequem en l'altra. Imagina que aquest és el procediment habitual que estan seguint tots els fidels que vinguen ací a la Col·legiata. Però el que millor ens ho pot dir és el seu pàrroc, és Paco Llorenç. Muy buenas tardes, Paco. Bon dia, bona vesprada a tots. Pues com bé has dit, pues avui hem obert la seu Col·legiata, totes les parròquies que han passat a la fase 1 poden obrir el culte i nosaltres, pues, hem seguit les mesures de seguretat que ens ha aconsellat també, pues, des del govern en l'àmbit sanitari i també les mesures de seguretat que ens ha obligat a complir l'arquebisbat de València. Esta que acabem de passar és una d'elles, una de les primeres, però no sé si heu de seguir, heu de marcar les distàncies en els bancs, no sé el que heu de fer. El gel hidroalcohòlic penjat en les portes, de manera que la gent quan entra, pues, pot llevar-se tant a l'entrada com a l'eixit, pot llevar-se les mans per no si ha tocat alguna cosa o no tocar, o evidentment, pues, no contagiar o no contaminar. Després estan indicats per on té que entrar o eixir la gent. També les distàncies que tenen que marcar a l'hora de la comunió, tenen que tindre 2 metres de distància cada un. I després els bancs han sigut assenyalats de manera que es manté la distància entre fidel i fidel de 1,5 metres, de manera que, pues, que és el que ens han recomanat i el que ens han dit, i, pues, la Col·legiata de Gandia, pues, està complint tota aquesta normativa.
Avui és el primer dia que podeu obrir, com hem dit, les portes. No sé si teníeu demanda al final dels fidels que venien a preguntar-vos quan podien obrir, quan no podien vindre. No sé si venien a preguntar-vos habitualment. Sí, la gent ja tenia ganes de poder vindre a l'església i la gent se notava, sobretot en les audiències televisives que gràcies a Telesafor també hem pogut seguir en eixes més importants. Sí que és de veres que eixa demanda d'obrir la porta, mira, al llarg del matí ja portem una visita d'unes 30 persones, cosa que en un dia normal, a aquestes hores, la gent està d'almorzar i no és normalment el més habitual, no? Però sí que és de veres que no ha hagut eixa visita massiva, eixa visita controlada, eixa visita constant de persones, però sí que es nota que la gent tenia ganes de vindre a l'església. Bueno, ahir mateixa vam poder retransmetre també, com bé dius, a través de Telesafor, la missa a la Mare de Déu, a la Verge. No sé si t'han dit que llàstima no poder anar, però bueno, almenys ho hem vist a través de Telesafor. No, la gent està molt agraïda a vosaltres, no?, pel servici que heu prestat, pel servici que ha prestat la televisió d'una manera altruista, i sobretot jo penso que per a Gandia és molt important i digne de valorar el poder tenir una televisió local que apropa a la ciutadania totes les coses que ens interessa, des de les misses fins a altres coses. I en aquest cas de la missa, jo sí que sempre, des de la Setmana Santa, la Festa del Beato, ara la Mare de Déu, la gent està molt agraïda. Paco Llorenç, moltíssimes gràcies per atendre'ns i no el molestem més. Molt bé, gràcies a vosaltres. Si els sembla, el que anem a fer ara també és a polsar l'opinió dels comerços. Anem a veure a partir d'avui com obrin i quines són les mesures de seguretat que han de seguir els diversos comerços del Centre Històric de Gandia. I ens hem desplaçat fins al carrer Major per a veure com està el Centre Històric, com estan els comerços d'este Centre Històric i saber també, evidentment, quines són les mesures de seguretat que han de seguir els diferents clients i també els diferents gerents de totes les tendes d'este Centre Històric. Ens hem entrat així, a Dimendi, a esta tenda de roba també típica i històrica del Centre Històric. I estem així, a veure si el trobe, amb Sergio, gerent d'esta tenda, Sergio Dimendi, anava a dir-li. Sergio Mendieta, molt bona vesprada. Bona vesprada, bona vesprada. Bueno, en primer lloc, heu pogut obrir avui, m'imagino que una alegria, no? Sí, sí, perquè és molt dur, tindré un negoci tancat, amb els gastos que conlleva, tot el tema de personal, el tema d'alquilers, etcètera, etcètera. Tindré tancat un negoci és inviable totalment, perquè els gastos continuen estant allà. Aleshores, necessitàvem obrir, necessitàvem per almenys facturar alguna cosa, encara que sigui poquet, perquè les perspectives no sabem quines són, perquè anem tots més perduts, però bé, de moment el que portem de matí no es pot queixar. Ha hagut alguna cosa de marxeta, molta crida de client, preguntant-nos, ja esteu a veure que vull anar aquesta vesprada, ja esteu a veure que vull anar aquest cap de setmana. Però gràcies a Déu, esperem que començarem amb bon peu. Doncs el bo és que has tingut aquesta primera demanda, però com està arribant aquesta demanda? No sé si tenen que entrar d'un en un, si tenen que vindre... Conta'm un poquet quines són les mesures, almenys de distància, que ha de seguir la gent d'aforament. A veure, sobretot és el tema d'aforament que acabes de dir tu. Nosaltres hem calculat aproximadament l'aforo, són el tindre diferents plantes en la tenda, calculem màxim 2 clients per planta. Per a mantindre i respectar aquesta distància de 2 metres entre clients és com a màxim poden tindre 2 clients per planta. De moment la gent està respectant-ho, quan entra algú en seguida es fija si hi ha algú per anar cap a una altra zona de la tenda i tal, entonces en principi controlarem això, el tema de l'aforament de l'entrada de gent. Això per una banda i després per una altra banda la higiene, importantíssima cada vegada que algú es prova roba. Com esteu fent-ho? Perquè això sí que em sembla una feina increïble, no? És una feina interessant, és una feina interessant. Realment el que nosaltres estem fent, a part d'uns productes que hem adquirit que serveixen per a pulveritzar la roba i la higienitza i no danyen per a res la roba, tenim unes planxetes, que són unes planxetes de vapor, que això directament vaporitzes la prenda i s'higienitza per la temperatura que agafa el vapor i per la humitat, automàticament la prenda queda totalment desinfectada. I ho fem tant abans, si el client vol, com després de provar-se sempre, això sí. És a dir, que cada vegada que jo vull provar-me una camisa, després, en quant me la lleve, tu has d'higienitzar-la, no sé si humedeix la camisa, si es deixa un poc banyada, ha de secar-se... Realment no humedeix pràcticament res la roba, automàticament en 2 minuts tens la prenda i ja està per a tornar a provar qualsevol que vulgui i està en perfectes condicions, sense problema. I a més de tot això, perquè no són pocs les mesures de seguretat que heu de seguir, heu tingut que comprar uns aparells especials també. Sí, hem posat uns purificadors d'aire que també serveixen per a mantenir un poquet el que és l'ambient de la tenda més net. Tot lliure de virus, de bactèries, és el que es ven en aquests aparatos
i bueno, considerem que és un motiu més de donar-li a la gent una facilitat més, una sensació més de tranquil·litat a l'hora d'entrar a les tendes. I de tot això que acabes de dir-me, totes les mesures de seguretat, des del gel hidroalcohòlic fins a l'aforament, passant per la planxa o les màquines d'osmosi, totes aquestes són obligatòries per a poder obrir o són decisió del gerent? Realment són decisions teues. Segons el que nosaltres entenem per la normativa que ha eixit, l'única obligació que tenim de tindre de cara al client és el gel hidroalcohòlic i mantindre l'aforament. Són les úniques obligacions nostres. A part d'això, cada un pues, adapta les mesures que vulgui. Nosaltres recomanem quan entra un client que es posi la mascareta si no la porta. Si no portarà, li podem cedir una mascareta també de que tenim de les medicals. Però en principi la gent està entrant i qui no porta la mascareta li ho comentem i automàticament se posa la seua i sense problema. Simplement més que res per respecte al resta de clients que n'hi ha en la tenda. Però la gent està responent de lo més bé. Anava a preguntar-te, has dit que has tingut un bon matí, quines perspectives tens? Encara que siguin molt complicades de saber, però quina perspectiva de futur tens ara mateixa? Home, estem confiats, perquè si no eres positiu no pots tindre un negoci cara al públic, és així. Esperem que sí, esperem que la gent responga, que tinga ganes de ja d'eixir, de comprar, de viure una miqueta l'ambient de tota la vida, més en un carrer com el nostre, que és un ambient sempre de molta gent i molt de trànsit. Confiem que n'hi haurà faena, que tindrem que fer algun descuento o promocions per atraure una miqueta més a la gent, pues és probable també. Però bueno, confiem en que al final la temporada la puguem traure. Exacte, bueno, pues moltíssimes gràcies, Sergio, per obrir-nos les teues portes. Gràcies a vosaltres per vindre. Bueno, pues aquestes són les diferents opcions que trobem des d'avui mateix, 11 de maig, en este canvi de fase, a esta primera fase, fase 1, on sí que podem tenir la sort de poder estar així en Gandia. Hem vist les opcions que donen els bars, uns decideixen tancar, uns altres decideixen obrir, també els jocs de culte, com hem vist en la col·legiata, i també, bueno, pues evidentment, els comerços que ja tenien ganes i necessitat, tot s'ha de dir, per a començar a obrir. Seguim en este temps de magazine a Teresafort i ara anem a parlar el que es comentava al principi del programa. Anem a parlar sobre els més menuts de casa. De ben segur que molts de vostès que estan acompanyant-nos són pares, mares, iaios, iaies, tios, ties. Si teníeu a casa alguna personeta, és important l'entrevista que anem a realitzar ara perquè anem a parlar sobre ells. La seva situació dins d'esta crisi sanitària provocada per l'estat d'alarma per la pandèmia del coronavirus. I anem a analitzar diverses qüestions i ho fem ara mateixa en l'entrevista que anem a realitzar al doctor José María Paricio. Doctor, bona vesprada. Bona vesprada, com esteu? Moltes gràcies. Pues bueno, hem acudit a tot un expert en parlar de la població més jove, la població infantil. Bueno, recordar que vostè està subdirector en l'Hospital Francesc de Borja de Gandia, director en l'Hospital de Dénia, és pediatra, una veu pues, molt experta per a parlar d'aquestes qüestions. La primera pregunta, doctor, s'ha parlat molt dels més joves, dels xiquets, els més menuts de casa, sobre la seva predisposició tant a contagiar-se del coronavirus com a contagiar. Es podrien considerar un sector de la població perillosa o igual que els adults? Bé, sí, al principi als xiquets se les va considerar i encara no s'ha dit verdaderament en els mitjans de comunicació, no s'ha fet un esforç d'aclarir la situació epidemiològica dels xiquets, no? Sí. Se les va considerar com éssers portadors asimptomàtics i perillosos. És a dir, es va difondre una imatge de la infància com unes personetes que contagien molt i que són perillosos per la gent a la que contagien, no? I, bueno, això, si podem mirar d'on ve tot això, pues ve d'una interpretació de lo que és la grip. La grip és un altre virus, no té res que veure en el coronavirus. Coronavirus tenim diversos ja circulant en la població, no? I sí. El virus de la grip és veritat pues, que fa un reservori en els xiquets i que és veritat pues, que se contagien, però no està gens clar, eh? És una història que tenim així en el subconscient col·lectiu de que els xiquets van sempre plens de mocs i que nos contagien els demés. I tots els pares diuen, mira el que m'ha contagiat, tal. Bueno, pues este coronavirus, curiosament, ha demostrat que als xiquets les ataca poquíssim, és a dir, que la població infantil és la menys infectada
de tota la població, i no perquè se les haya confinat. En països que s'ha confinat i en països que no s'ha confinat, i al principi i ara, quan fan test a una població de xiquets i adults, els xiquets són els menys contagiats, és a dir, no es contagien. I llavors, a més, els xiquets, quan se contagien, efectivament, pateixen formes molt, molt lleugeres de la malaltia, sí. Inclús asimptomàtiques també. Ojo, en este coronavirus n'hi ha una gran proporció de la població general que és asimptomàtica. Entonces, a mi m'agradaria incidir una miqueta en lo de la asimptomàtic, perquè resulta que quan eres asimptomàtic és genial, però s'ha pervertit tot. Ara resulta que els asimptomàtics són els més perillosos. Quan eres asimptomàtic vol dir que tens tantes defenses tu o que el virus que has atrapat és tan poqueta cosa que no t'ataca molt. Entonces estàs molt bé, estàs molt bé. Si estàs molt bé, tens poca tos, pocs símptomes, pocs estornudos, doncs tens menys probabilitat de transmetre la cosa. Evidentment, entonces resulta que ser asimptomàtic és un, diguem, és un xollo, però resulta que així s'ha estigmatitzat a l'asimptomàtic, com si fos la persona més perillosa del món. Ara resulta que sí que és, estan poc contagiats i són asimptomàtics. I s'ha vist que no contagien. La majoria de xiques que n'hi ha hagut, que ojo, n'hi ha hagut molt pocs xiques contagiats i molt pocs que hagin enfermat malament i encara menys que s'hagin mort en tot el món, es poden comptar en la mà dels dits els xiques morts del món, així no, no? Estos xiques se les ha posat un San Benito de contagiosos i així no? I no és així, no? Inclús n'hi ha un caso sorprenent publicat en una revista científica d'un xiquet en el sud-oeste francès, en la Saboya, que és contagiat en una estació d'esquí. Un xiquet de 9 anys és contagiat i este xiquet passa en contagi, en símptomes molt lleugers d'un constipat, té contactes en 170 persones, entre xiquets de l'escola i adults de l'escola, els professors, no? I familiars, a més, no? Resulta que quan les autoritats de salut pública de França agarren l'epidèmia esta, la família esta, este xiquet està contagiat, està transmitint, però posen en quarantena aquestes 170 persones i ningú ha desenvolupat la malaltia. És a dir, que aquest xiquet no havia contagiat a ningú. Doncs no són contagiosos els xiquets, saps? I no tenim per què tindre-los por als xiquets. Clar. Jo crec que són molts els desconeixements, no? Que es comencen esos rumors que a més comencen a convertir-se en bulos, ahí tenen les xarxes socials, que va d'extrem a extrem i fa més mal que res per ese desconeixement. Però a poc a poc. I també una curiositat, doctor Paricio. Portem vora 53, més de 55 dies des de l'estat d'alarma. Clar, després d'aquest confinament, pares i mares deien: necessite que el meu fill, la meva filla, isca al carrer. Clar, tindre un xiquet o una xiqueta a casa, a més de l'actitud, pot arribar a ser un poc insuportable. S'entén, no?, suposa, per a aquesta població infantil. I jo no sé si aquest llarg confinament pot tindre seqüeles, jo no sé, per exemple, podria afectar, perquè això suposa falta d'activitat física, això podria afectar al creixement o més psicològicament? El confinament no és bo per a ningú, no és bo per a ningú, i encara és menys bo per a xiquets que no poden entendre bé què està passant, no? El confinament no és bo. Des del punt de vista físic és molt negatiu per a les persones i més per als xiquets també, que s'estan desenvolupant així, no? I és també molt, molt roïn des del punt de vista emocional i del desenvolupament mental i de tot, no? Entonces, els xiquets confinats i els adults confinats tenen un problema de mobilitat. Normalment, depèn, si t'has confinat en un castell, doncs molt bé, però si t'has confinat en una casa mitja d'ací, a veure com fas una miqueta. Sí que val la pena agarrar actituds de dir: vaig a menjar-me per dins de casa, perquè és que si no n'hi ha fins atròfia muscular, o sigui, que això ho saben els fisioterapeutes i tot, que els músculs perden massa de no fer res, no? Però és que, a més, si estan confinats, tens tendència a menjar més, a anar més al picoteo i així, no? I sobretot tens tendència a estar davant de pantalles no fent res, que això és també molt roïn, saps, així, no? Entonces, no és bo des del punt de vista de la salut física, no? Perquè favoreix l'obesitat i perquè, a més, la poca vitamina D que ja no s'entra quan eixim al carrer,
pues s'ha acabat, no tenim vitamina D, estem en una situació de perraquitisme, no? I la vitamina D és important per un munt de coses en l'organisme, no? Mm. Això del punt de vista, sinó, però des del punt de vista emocional és molt roïn pels pares, és molt roïn pels xiquets, no? Els xiquets més majors poden tindre una manca d'intimitat, les adults també, perquè és que dius, mai he estat tantes hores seguides en tota la família davant de mi i a vegades necessites una miqueta d'intimitat que no la tens, no? Depèn de, com siga ta casa i com siga la teva família. Clar. No? Però també s'ha demostrat pues, que n'hi ha alteracions del somni, no? Del dormir, n'hi ha insomnios, n'hi ha pesadilles i a lo millor alguns pares i alguns mares estan preocupats perquè han observat, a lo millor, unes regressions en xiquets més menuts, xiquets que, mira, ja controlava el tema del panyal i hem tornat per carrere, ja no volia xupete i ara vol xupete, ja tenia menys rabietes i ara té més rabietes. I és que els xiquets menuts necessiten explorar el món. I entonces, una casa, per molt gran que siga, que no solen ser molt grans, s'acaba, se les acaba a estos xiquets d'un anyer, dos anyers, se les acaba. I a partir d'ahí es comencen en problemes. No? Entonces, no és bo el confinament pels xiquets, no? No és bo. I no és bo tampoc que no vegan a gens de la seva edat, a que es relacionen. Les han tancat l'escola com si l'educació no fora bona. No? Tot això, quan tot acabi, caldrà veure quina haguera sigut la millor solució. La solució que s'ha fet és la solució, diguem, improvisar, fent una amenaça que té bé, que no la coneixes bé. Però després, segons països, n'hi ha hagut moltes maneres de fer les coses. No? Llavors caldria veure per què així s'ha fet un confinament tan bestial, no? Tan el més draconià que tenim en Europa, eh? I sí. Dius, bueno, això que lo investiguen, perquè si a més nos haguera anat molt bé, dius, mira, lo hem fet fenomenal, no? Però no nos ha anat molt bé, nos ha anat més bé molt mal. Ahí la veritat és que hi ha moltes veus crítiques i jo crec que quan passe tot, espero que siga més prompte que tard, hi haurà que reflexionar i cadascú fer una autocrítica, sobretot les diferents administracions en aquestes mesures que s'han... està clar que estem davant d'una incertesa, però hi haurà responsabilitats que valorar. Una curiositat també, doctor Paez, el tema de les mascaretes infantils. Mm-hmm. Al principi de l'estat d'alarma, del confinament, no sentíem parlar, sí, de mascaretes, però des de fa uns dies cap ací ja es parla de mascaretes infantils. Què passa? Que de repent hem caigut que els xiquets també han de portar mascareta? Pues no, en realitat lo de la mascareta és un tema complicat. És un tema que vol dir, depèn, o sigui, una mascareta, dius, aprofita realment una mascareta per a contendre una epidèmia, una pandèmia? Pues això no està provat, no està demostrat en absolut que per més mascaretes que portem, si realment podem en això frenar l'expansió d'una pandèmia. No? Una mascareta podria estar bé per protegir-se d'una persona sintomàtica que t'està tossint davant de tu i t'està tirant tots els mocs damunt. Algo te protegís. Cal saber que les mascaretes normals, habituals, aquestes que portem, deixen passar partícules molt finetes, deixen passar virus i algo de moco. És a dir, que una mascareta, encara que estiga ben portada, perquè després cal veure com se porta la mascareta. N'hi ha gent que la porta per així, però entonces és absurd perquè el nas està... Entonces, una mascareta s'ha vist que no te protegís i te dona una falsa sensació de seguretat. No? Entonces, pareix que sí que és veritat que mesures efectives per a no contagiar i no contagiar-te són el llevar les mans, freqüents, tampoc obsessiu, perquè ens estan venent unes coses que dius, al final se nos acabarà la pell de les mans, de tant de llevar-nos, no? El llevar de les mans i mantenir una distància amb l'altra persona en una època en què pareix que el virus circula molt i, sobretot, que la gent que estiga malalta té un constipat que no isca, no? I després també és efectiu, és molt efectiu, que la gent que tinga alguna condició de risc per aquesta malaltia, que és el que cal identificar de seguida i el que de seguida es va saber, és que aquesta malaltia no estava atacant de la mateixa manera a tot el món. És a dir, a la gent sana, prèviament sana, la respeta moltíssim. Tu te pots morir de qualsevol cosa, te pots morir d'una apendicitis inclús, però este virus, normalment, a la gent que està matant, són gent molt, molt major i són gent que té malalties prèvies. Però no dic...
dius, el 60%, no, el 95% de la gent que està morint-se són persones majors en una edat mitja de 83 anys en tot el món, no? Entonces, esa gent cal protegir-la, esa gent té que estar protegida. Esa gent sí que potser té que portar mascareta quan algú, per si acaso, se l'acosta a ella. Sanitaris i personal dels serveis públics que estan en contacte amb moltíssima gent també assina. Però la gent normal, quan anem pel carrer, dius, pa què t'has que posar una mascarilla? Si te la vols posar, posa-te-la si vols, si estàs més tranquil, perquè ens estan posant tantes coses en el cap, que veus que uns van en mascarilla, altres porten per així pel coll, i els xiques, lo que, per la pregunta que en dies, els xiques no estan fets per portar mascarilla. Per diversos motius. Un xiquet que és asimptomàtic no està tossint i no transmetís el virus, i a més ha vist que no transmetissin el virus. I un xiquet que està tossint, el que té que fer és quedar-se en casa. Coses que hem fet mal tota la vida és portar els xiques a la guarderia o a l'escola constipadíssims i en febre. Pues això no hauria ser, perquè, i en aquest cas menys encara, no? Però portar una mascarilla un xiquet, si que és la porta, pues com la poden portar? I si és una mascarilla de les de veritat, que sí que protegeixen, és molt complicat respirar dins d'una mascarilla de veritat, i això no existeix per xiquets, no? Llavors, en general, no deurien portar mascarilles els xiquets, deurien, dius que tenen que visitar a un familiar malalt, doncs pues no deurien visitar el familiar malalt, millor que sí. I és millor estar-se a 2 metres d'una persona que està tossint que posar-se una mascarilla, saps? O sigui, sí. No és una cosa... Però bueno, això no es ve tan bé de les cultures asiàtiques, que porten mascarilla no pels virus, és perquè jo pense que han tirat la tovalla allà. Dius, tenim el món contaminadíssim, que dona asco, i se posen mascarilles perquè tenen una quantitat de partícules circulant en el mig ambient que porten mascarilles, i lo ven normal, no? Sí, així és, doctor Paricio. Es queden 4 minuts, però jo vull fer referència a dues qüestions, aprofitar esta xerreta amb vostè, per a parlar d'APILAB, que és l'Associació per a la Promoció i Investigació de la Lactància Materna, que vostè és un activista de primera línia, i després també vull fer referència al moment del part, esa separació de la criatura de sa mare. Respecte a la lactància materna, esta situació manté el treball, aporta algun aspecte diferent, novedós? Bé, pues, afortunadament, este virus no ha sigut com el virus de l'VIH. El virus de l'VIH va ser el primer que ens va posar en qüestió perquè sí que es transmetia per la llet. No? Este virus no es transmetís per la llet. En els primers moments, els metges i els hospitals xinos van fer, bueno, va ser una història cesària, separació, perquè no coneixien el virus i tenien molta por. Afortunadament, portem avui dia una comunitat científica que està lograt que tot es publiqui de seguida, i per primera vegada les editorials han obert el camp i deixen llegir tots els articles, i és veritat que el que està fent-se és que la gent publica el que veu, sense ser criticat per el Consell Editorial. Però bueno, això que té el problema de que a lo millor t'estan colant alguna història, té l'avantatge de que de seguida saps moltes coses, i que no tens per què tindre desconfiança d'un metge que publica una cosa, el sabrà el que ha vist, no? Entonces resulta que a la primera segona setmana de que els metges xinos estaven vivint aquesta epidèmia, nosaltres així ja sabíem el que passava, i ells també lo sabien, tenien que haver parat antes. El virus no es transmetís durant l'embaràs i el virus no es transmetís per la llet. O sigui, ese virus respeta moltíssim la infància, que volem que dir. Entonces, una mare que estiga donant ja de mamar i de repente diu, mira, estic constipat, estic tossint, tal, i li fan la prova i és positiva, que continuï mamant, que no passa res. A més, si ha estat junt en el xiquet, probablement el xiquet també tindrà alguna cosa de contagi. O sigui que, si ja t'has contagiat, per què ara te vas a separar si esteu tots contagiats? I a més, si eres una dona jove i el xiquet és un xiquet jove, o els xiquets són joves sempre, és molt probable que aquesta malaltia la passeu molt bé. El virus no es transmetís per la llet. Per la llet de la mare passen anticossos, defenses pel xiquet i no cal suspendre-lo, no? I en el cas d'un embaràs, d'una mare que és positiva durant l'embaràs i té un xiquet, sí que és veritat que hi tenim un xicot de problema. Dius, la mare és positiva, ojo, però que la mare siga positiva, perquè s'està separant a mares sanes de xiquets sanos. Això ja és un desgavell total. Una mare positiva, dius, té un xiquet que està sano. Ahí caldria tindre cuidado, però pense jo que prima més
el conèixer, el parlar-se, el tocar-se, això està molt demostrat que és importantíssim, mentre que s'ha vist que ni els recient nascuts pateixen la malaltia. Doncs cal prendre unes precaucions, però no separar el xiquet de la mare mai en la vida. Perfecte. Doctor Paricio, José María Paricio, un plaer tindre-lo així en el test de magazine, una veu experta i tan qualificada com la seva per a parlar d'aquests assumptes de la sector de la població, pues, com és la població més jovenets de casa. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Nosaltres ja posem pues arribem a la recta final del test de magazine. Ara ja saben que és el moment de viatjar de la mà i amb la veu de Lola Camarena. Sí, un nou conte, perquè Lola Camarena, bibliotecària de la xarxa de biblioteques municipals de Gandia, continua cada dia amb nosaltres. A veure quina història ens conta avui. I després continua la programació amb Queda't a casa, que Telesafor te trau. Demà més. Així és, esperem puntuals a la cita. Fins així, els continguts que teníem preparat en este test de magazine a Telesafor. Ja sabem, cada dia els acompanyem de dilluns a divendres a Telesafor i també ens poden veure en la web telesafor.com. Ja sabem que ara el punt i final d'este test de magazine el posa el conte que un dia més es porta Lola Camarena. I després la programació continua així a Telesafor amb aquest programa Queda't a casa, que l'acabarem demà. Així és que avui tornem a disfrutar d'aquesta boda virtual, d'aquesta celebració, d'aquest banquet que ha fet la colla d'amics, d'aquesta parella que anava a casar-se i que no ha pogut celebrar la seva boda. Serà en Queda't a casa. Però hasta para no res més. Gràcies, moltes gràcies per la seva companyia i ja sabem que demà els esperem a la mateixa hora, així, en el magazín de Telesafor. Hola, bon dia a tots i totes. Ja estem ací amb un nou conte. Este conte, que és xicotet de tamany però intens per a contar, és d'un autor que li diuen Eric Carr, que segur el coneixeu, perquè sols mirant les il·lustracions ja quasi és suficient, té uns colors magnífics. Ell és l'autor d'un llibre molt conegut que es diu La pequeña oruga glotona. Eixe molt bé, sí que el conegueu, veritat? Pues este, que també m'agrada molt, es diu Papà, por favor, consígueme la luna. És un llibre que parla del somni d'una xiqueta, del somni de tots els xiquets i de lo que fan els pares per aconseguir fer realitat eixos somnis. Este llibre està editat per l'editorial Coquinos i és quasi ja un clàssic de la literatura. I diu així: antes d'anar-se'n a dormir, tots els dies, Mònica mirava per la finestra i veia la lluna allà dalt del cel i pensava, quant que m'agradaria agafar-la, tocar-la, jugar amb ella, però clar, està tan lluny. Així que, per molt que s'estirava als braços del seu pare, no aconseguia mai agafar la lluna. Així que li va dir a son pare, pare, per favor, aconseguís-me la lluna. Així que un dia el seu pare, quin pare no vol fer realitat els somnis del seu fill, va agafar, mireu, una escala com esta, però no, llarga, llarguíssima, l'escala més llarga del món. Vegeu? Va agafar l'escala més llarga del món i se'n va anar molt proper d'allí, que hi havia una muntanya, així al Mont Duber mateixa, que era la muntanya més alta que hi havia allí al costat de sa casa, i va pujar poquet a poquet aquella muntanya, i allà dalt, en la cima de la muntanya, va posar l'escala més gran del món, damunt de la muntanya més alta de la Safor, i des d'allí el pare de Mònica va començar a pujar poquet a poquet a poquet a poquet, fins a arribar on estava la lluna. Quan estava allí, mireu, va veure la lluna que estava tota plena i li va dir a la meva filla Mònica, és que li agradaria moltíssim jugar amb tu, però és que eres tan gran i pesada que jo no puc agafar-te. I la lluna li va dir, no et preocupes, espera, perquè saps què? Jo vaig fent-me xicoteta. Quan em vegues més menuda, puges
i m'agafes. Van passar els dies... Espereu-vos un momentet. Van passar els dies i la lluna, com li havia dit, va anar fent-se cada vegada més xicoteta, com ja sabeu vosaltres. Fins a que un dia va tindre el tamany adequat per poder anar a per ella. Així que de nou, ja tenia allí l'escala preparada, va pujar damunt del Montúber, de la muntanya més alta, i va començar a pujar poquet a poquet per aquella escala fins que va arribar a la lluna, la va baixar i li la va portar a la seva filla. T'he portat la lluna, Mònica. I Mònica estava contenta, va ballar, va jugar, la va llançar a l'aire, però la lluna cada vegada anava fent-se més xicoteta, fins que va arribar un moment que en les mans de Mònica la lluna va desaparèixer. Tots els dies, quan es fa fosc de nit, Mònica mira per la finestra. Ha estat uns dies que no hi ha hagut lluna, però de sobte un dia, allí, al cel, envoltat d'estreles, ha vist una fineta línia, que és la lluna, que de nou comença a fer-se gran. I ara Mònica sí que ha aconseguit el seu somni, i és que son pare li ha portat la lluna. I la lluna creix, i creix, i creix, i es fa gran. Igual que es fa gran, a poc desapareix. I compte contat, els somnis, hi ha que realitzar-los i hi ha que continuar somniant. Moltes, moltes gràcies.